Tothom està molt enfadat. Uns per una cosa, altres per una altra. Escolti, tothom està molt enfadat. Ahir a Mestalla es va jugar la final de la Copa del Rei entre l'Atlètic de Bilbao i el Barça. Tothom temia que a l'entrar el monarca al camp i al sonar l'himne espanyol es produís una gran xiulada per part dels seguidors dels dos equips. Entrem en matèria. Preguntes. És lògic que la gent xiulés? Per què van xiular ahir? Què va passar amb Televisió Espanyola? El Barça ha de jugar la Copa del Rei? Ja tinc e-mails. Recordin, telèfon 902 02 72 99, TV Baixa més el que vulgueu dir al 50 88, directament a la taula carlos2004@terra.es. Tinc ja un e-mail del Ramon. Hola Carlos, ayer quedó claro, los vascos y catalanes están cansados de los nacionalistas españoles. Independencia para el pueblo vasco y catalán, firma Ramon. Recordin, en directe, no esperin, que tenim una horeta per posar a debat aquest tema. Molt bona tarda i benvingut, senyor Salvador Sostres. Gràcies novament per compartir aquesta taula. També donem la benvinguda, i estic molt content, al senyor Santiago Espot, president executiu de Catalunya Acció. Molt bona tarda i benvingut. Bona tarda. Moltes gràcies, de veritat. Gràcies. I el nostre estimadíssim portaveu de Ciutadans, el senyor Jordi Cañas. Muy buena tarde, ¿cómo estás? Tinc moltes preguntes per tu, però... Bueno, pues nada, y pues te responderé todas. Vengo preparadísimo. També sou notícia, però avui, en tot cas... Aparte somos una buena noticia, además. Sí? Hòstia. La seva valoració. Bé, nosaltres com a Catalunya Acció estem molt satisfets perquè el dilluns d'aquesta mateixa setmana, juntament amb la plataforma basca per seleccions nacionals, ESAID, vam fer una roda de premsa a Barcelona amb la qual vam convidar a tots els catalans i a tots els bascos de Mestalla i els que no estaven a Mestalla per tal que manifestessin el seu rebuig a l'himne espanyol i a la figura del cap d'estat de l'estat espanyol. Per tant, naturalment, la nostra crida va ser escoltada i es va produir aquesta xiulada, diguem-ne, majoritària, que per les reaccions que ha provocat a l'estat espanyol, a la resta de l'estat espanyol, es demostra una vegada més la gran feblesa d'aquesta entitat política. Perquè el fet de xiular un himne que comporti un terrabastall polític, gairebé ha estat un terratrèmol polític, això demostra, repeteixo, aquesta feblesa, perquè entre altres coses als Estats Units d'Amèrica, per exemple, un expresident en la seva joventut va cremar una bandera nord-americana i després va ser president. Naturalment, a veure, el fet de xiular l'himne espanyol és una manifestació per part dels catalans de rebuig i és un dret bàsic el fet de poder xiular un himne, de poder xiular una bandera, i més un himne i una bandera la qual ens han imposat tant si volem com si no volem, i nosaltres en aquest aspecte el que hem fet és manifestar això en forma de xiulada. Estem molt lluny els catalans respecte als espanyols quan, per exemple, explicaré per acabar una petita anècdota, ara jo vaig parlar amb una persona de Catalunya Acció que va tenir la satisfacció de parlar amb el mestre Soms, un gran sardanista, un gran compositor de sardanes de 95 anys, el qual és autor d'una sardana intitulada Catalans a l'Alcàrria. El mestre Soms, després de la guerra del 36 al 39, va estar tancat 2 anys a la presó per composar aquesta sardana. Per tant, els catalans en aquest aspecte, amb les nostres protestes, fins i tot són moderats. Y poco tiene que ver si a uno le gusta o no un himno para silbarlo. Yo, por ejemplo, ha habido ocasiones en que ha jugado la selección española y personas desaprensivas han silbado el himno del país contrario. A mí me ha parecido de muy mal gusto y de muy mala educación. Porque personalmente creo que mezclar el respeto que se le debe a cualquier institución o cualquier símbolo, porque los símbolos, en definitiva, detrás de los símbolos hay personas y hay personas que les tienen afecto, son malos compañeros. Es decir, yo creo que uno tiene que ser respetuoso para ser respetado. Aquellos que no respetan difícilmente después pueden buscar... Però, Cañas, serà un moment... el respeto. Què passa, Salvador? És que això és el que li passa, és a dir, Catalunya no se sent, una part de Catalunya, part de la gent que xiulava... No, la majoria se siente. No, la gent que xiulava, la major part dels catalans que expressen el seu vot en unes formacions polítiques catalanistes i sobiranistes, no ens sentim respectats per Espanya. És a dir... No, és el que tu te piensas. No, perdona, és el que votem. La majoria absoluta del Parlament de Catalunya no se sent respectada per Espanya. Estamos haciendo una valoración... Estamos haciendo una valoración... Si quieres entramos en la valoración política. Yo en principio me gusta hacer la valoración en primera instancia que me dice, que és l'educació. Ocupar un país no és educat. I Espanya està ocupant Catalunya. I això és el que pensa la majoria dels catalans. Això és el que pensa la majoria dels catalans. Volia comentar dues cosetes que s'han dit. Em sembla que és el senyor Sostres el que té a la seva dreta. Ha dit que el Parlament de Catalunya hi ha una majoria sobiranista. Jo soc sobiranista, soc independentista i no estic d'acord amb el que ha dit, perquè Convergència i Unió
no és un partit sobiranista. Convergència pot tenir gent sobiranista, però Convergència i Unió no és un partit sobiranista. Deixem-ho clar, això. Molt bé, gràcies. Oriol, gràcies per la teva trucada. Senyor Espot, feia referència abans que vostè ha fet una descripció de la xiulada, però clar, jo li demano a vostè per què el senyor Montilla i el senyor Patxi López es van abraçar al rei, al que vostès van demanar que xiulés. Bé, perquè el senyor Montilla de moment encara no compleix les nostres ordres. Per tant, doncs, jo no puc dir el motiu pel qual es va abraçar. O sigui, el senyor Montilla no va seguir, diguem-ne, les directrius en aquest aspecte que va marcar Catalunya Acció. Ara bé, aquí s'ha parlat, diguem-ne, que el fet de xiular és una cosa que és, diguem-ne, faltar el respecte als demés, etc. Repeteixo, els catalans van mostrar el seu rebuig d'una manera com es mostra en un camp de futbol, en un espectacle públic, que és amb el xiulet. A veure, si en el camp del Barcelona li peten un penalti en contra al Futbol Club Barcelona i el públic xiula, no és que el públic vulgui boicotejar el partit o vulgui boicotejar el Futbol Club Barcelona. Per tant, manifestar això en forma de xiulets és una forma educada de protestar. Hi ha altres formes, per exemple, com un partit com és Ciudadanos, que el dia que es va constituir al Palau de la Música Catalana, un element que es diu Ivan Tubau va dir en aquell dia que ell s'aixugava l'òrgan de reproducció masculí amb la senyera. Per tant, nosaltres en aquest aspecte som bastant més educats, bastant més curosos i bastant més civilitzats a l'hora d'expressar la nostra protesta que no pas altra gent. Respecte al fet de si Catalunya està ocupada o no està ocupada, sí, Catalunya és una colònia. Catalunya és un poble sotmès per la força de les armes, encara que algú faci cara, com vulguem dir, que baixem d'un altre planeta. Perquè, entre altres coses, que el dret de conquesta preval a Catalunya és una cosa que ja es va encarregar de recordar-nos la mòmia del Gonzalo Torrente Ballester, quan ara fa 3 o 4 anys... Calli vostè i deixi'm parlar. A vostè. Respecti el torn de paraula. Respecti el torn de paraula. Senyor Espot, sisplau. Senyor Cañas, li donaré la paraula ara. Senyor Cañas. Jordi, sisplau. No, Jordi, un moment, sisplau. Lo que tienes que decir es que no puede mandar callar a nadie así. Jordi, ja estic dient... Espera un moment i després et donaré la paraula. Deixa-les posar les seves idees i després es posaràs. I, evidentment, vostè li demano, sisplau, que si aquí algú ha de dir que... De totes maneres... Jo, el contertulià de l'altra banda, jo encara no hem menjat mai del mateix plat perquè ell em tracti de tu. Per tant, com que ens acabem de conèixer, el tracte de vostè. Aleshores, per tant, repeteixo, el dia que nosaltres veiem tropes catalanes que hagin desfilat per Madrid, aleshores podrem dir que Catalunya ha ocupat Castella. Mentre, com que la història ens ha demostrat que les tropes espanyoles i tropes castellanes s'han passejat per aquí com a casa seva i han saquejat des del 1714 fins a l'actualitat, per tant, podem parlar... Però llavors per què juga el Barça en una lliga espanyola? Això és un club, el Futbol Club Barcelona... Però el Futbol Club Barcelona és una entitat que si tingués vostè el seu president aquí, el Joan Laporta, ell li podria contestar. Jo, senyor Fuentes, no sóc el president del Futbol Club Barcelona. Amb tranquil·litat, Cañas, o sigui... No, es que personalmente me molesta muchísimo que haya personas que juegan con la demagogia para enfrentar ciudadanos. Es decir, yo creo que hay expresiones que son sinceramente intolerables. Intolerables. Yo personalmente, a mí no, sabes que no me molesta participar en ningún tipo de debate con nadie. Creo que el diálogo es imprescindible. Lo que pasa es que yo creo que hay cosas que yo simplemente no creo que uno deba consentir. Es decir, no se pueden afirmar mentiras que todos sabemos que lo son, con la voluntad de enfrentar ciudadanos. Porque en definitiva, al final, lo que se destila de ese tipo de análisis, ese tipo de expresiones, es una voluntad de enfrentar ciudadanos. Acusar a España de decir que Cataluña es una colonia de España, en el año 2009, personalmente, creo que es una vergüenza. Es una vergüenza para la mayoría de los ciudadanos de Cataluña que viven en Cataluña y que trabajan aquí. A los que lo son de nacimiento, de 20 generaciones, y los que vinieron hace un mes, o 3 meses, o 5 años, o 40. Es decir,
a día de hoy afirmar con rotundidad y con este desparpajo, perdóname, insolente, que Cataluña es una colonia, a mí me avergüenza, lo digo profundamente. Me avergüenza muchísimo, porque uno puede tener una idea realmente... Cañas, pero esto... Uno puede desear la independencia, de Cataluña. Cañas. No, pero me gustaría decirte una cosa, Cañas. No puedes ser tan ingenuo para pensar que no hay gente que lo piense. Porque la hay. ¿Colonia? Sí. Tú sabes lo que es una colonia políticamente hablando, ¿verdad? Yo no digo ni que sí ni que no comparto, ya sabes que no doy mi opinión, pero sí... ¿Sabes lo que es una colonia? Pero sí que tú sabes que hay gente que piensa esto. Pero yo estoy convencido de aquellos que argumentan que Cataluña es una colonia saben perfectamente que ni políticamente ni en ninguna acepción Cataluña es una colonia. Uno puede desear, de verdad, y yo creo que, y eso jamás, es incuestionable, que uno desee que Cataluña sea independiente. Es un derecho. Es un derecho. Y yo entiendo perfectamente a aquellos que creen que Cataluña es una nación, tiene derecho a la independencia, quieren que sea un país soberano. De verdad, no lo comparto, pero lo respeto. Pero de ahí a afirmar que Cataluña es una colonia, con lo que significa eso, realmente. Realmente, yo, de verdad, sinceramente, sería la primera colonia donde los colonos viven donde viven. Y los colonizados están donde están. Y esa primera colonia donde aquellos que dicen que son están colonizados, están en la llocha del Camp Nou cada fin de semana. Sería la primera. Y sería la primera colonia donde los colonizados van en Audis A8. Y sería la primera colonia donde que están los consejos de administración de la Caixa y de las grandes empresas son los colonizados. Desde luego, menuda colonia. Porque luego es un chollo ser colonia así, ¿eh? Porque realmente los países que están colonizados son los colonizados los que viven en las periferias de los extrarradios, los que sufren las situaciones económicas de opresión, esos. Pero ¿cómo puede ser que los oprimidos sean los opresores i los opressors los oprimidos? Cañas, ¿Dónde s'ha vist això? Cañas, aquesta és l'opinió del senyor Cañas, tenim una altra opinió del senyor Espot, ara escoltarem el senyor Sostres, sé que tinc trucades. Molt que el senyor Cañas trobi que això és una indignitat dir-ho a l'Espanya del 2009, del 2015, i fins que sigui així. I una altra cosa, Catalunya juga la Copa del Rei i juga la Lliga Espanyola perquè, li dic molt clarament, igual que de moment també paguem els impostos que ens toca pagar, igual que naturalment si hi ha una presència de Convergència i Unió o Esquerra Republicana al Congrés, doncs sí, és per què? Doncs perquè de moment estem en un lloc i naturalment el que no farem mai de la vida, perquè no som idiotes, estem ocupats però no som idiotes, és patir tots els desavantatges d'estar ocupat i no poder participar. Una pregunta, ¿Escocia está ocupada? Diu Isidre, bona tarda. Respecte als símbols, voldria dir dues coses. A partir de que el rei fa un discurs que va sortir a totes les teles públiques, on diu que el català mai ha estat perseguit, no mereix cap respecte. Diu l'Isidre. A Girona, un grup de joves per cremar banderes espanyoles han estat detinguts, jutjats i condemnats per l'Audiència Nacional. Tots els anys, el dia 12 d'octubre, es cremen senyeres a Barcelona, mai ha estat perseguit per la Policia Nacional o bé els Mossos que ara tenen la competència. Per què aquesta discriminació entre símbols? Gràcies, Igor, moltes gràcies. Quina necessitat, si realment és així, tenia Televisió Espanyola? Bueno, Televisió Espanyola ha actuat com actua sempre la mentalitat espanyola en aquest aspecte. Però vostè creu que algú al realitzador d'aquest partit li ha dit escolta, quan facis això, canvia? Suposo que algú li haurà dit, no crec que hagi sortit d'ell, que ho hagi fet. Suposo que un realitzador però això seria molt greu, no? D'una retransmissió però seria molt greu. Sí, que tinc entès que ha tingut rècords d'audiència, segons he llegit o he vist aquest migdia, suposo que ho veieu unes hores. Però bé, actuen amb la mentalitat de sempre. És a dir, davant d'un problema, com era que catalans i bascos manifestaven el que s'està vivint a les seves respectives societats, que és un sentiment independentista creixent, davant d'aquest problema, en lloc d'afrontar-ho, doncs s'ignora, es tapa. I per tant, la Televisió Espanyola ha actuat, repeteixo, amb aquesta mentalitat que ha caracteritzat sempre al llarg de la història Espanya, en lloc d'afrontar els problemes, negar-los, vull dir, fer com l'estruç, posar el cap a terra i aleshores allò queda ignorat. Però bé, abans s'ha dit aquí també que Espanya era un país tolerant. Home, si repassem la història d'Espanya, ha passat a la història, entre altres coses, per crear una cosa tan nefasta i tan sinistra com la Santa Inquisició o tenir una història farcida de pronunciamientos. Per tant, la tolerància en la seva història política és una cosa que brilla per la seva absència. I respecte al terme colònia, malgrat que pugui semblar un terme fort en ple segle XXI, però jo em quedo amb aquella definició que feia en Bolívar, que en sabia una mica d'això de colònies, més que res perquè va independitzar 6 nacions sud-americanes actualment, que deia que la colònia, un règim colonial,
es caracteritza pel saqueig econòmic i per la força de les armes. Negar el saqueig econòmic a Catalunya amb 20.000 milions d'euros d'espoli és negar l'evidència. I respecte a l'ús de la força, naturalment nosaltres estem en una situació jurídico-política que és producte de l'abús de la força. I finalment, això que els colons són gent que viuen tan meravellosament bé, probablement n'hi ha alguns que sí que visquin bé, però tampoc hem d'oblidar que els artífex de la independència dels Estats Units d'Amèrica no van ser precisament els desgraciats que conreaven els camps, sinó que van ser justament els terratinents més importants, Jefferson, Benjamin Franklin, la gent que va agafar i va encapçalar això. Per tant, Catalunya amb això no es diferencia en aquest aspecte d'aquest cas dels Estats Units. I també, només per acabar, senyor Fuentes, naturalment, vull dir, els catalans som una gent que al llarg de la història hem demostrat saber guanyar-nos la vida, saber prosperar i, per tant, vull dir, fer paròdia de la nostra condició colonial per tal de presentar-nos a nosaltres com uns pobres desgraciadets que no saben guanyar-se la vida, això no. És curiós quines reflexions hi ha en el dia d'avui després del partit d'ahir. Moltes gràcies. Anem cap a l'Hospitalet. Laura, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. La seva opinió, sisplau. Doncs felicito aquest senyor d'aquí, català, no me'n recordo el seu nom, i que estic totalment d'acord amb ell, totalment. A veure, aquest senyor que tinc aquí? No, a l'altre. Ah, el senyor Espot. Molt bé. Sí. Però aquest senyor també és català? Digui, sisplau. Un moment, sisplau. Sí, però el senyor Sostres a vegades no m'agrada. Bé, escolti, estem pel tema, sisplau, no estem aquí en romances. El tema, em sembla que sí, que ja que hi van anar, com a mínim xiular. El que haguessin tingut que fer és no anar-hi, però bueno, ja que van anar, sí, molt bé, molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Miri, senyor Espot, una trucada que diu que, clar, com podem anar per Espanya si donem aquest exemple, i una altra telespectadora que a vostè li recolza. Senyor Espot ha escoltat aquest telespectador i vostè va demanar en una roda de premsa que es xiulés al rei i a l'himne. Quan escolta aquests telespectadors... Jo vaig demanar, en nom de Catalunya Acció i de SAIT, vam demanar que es xiulés a l'himne espanyol i al cap de l'Estat. Sí, ho vam demanar, naturalment, i en fi, veiem que ha tingut una bona acollida aquesta proposició. Respecte al fet que vostè m'ha comentat abans que havien trucat dos espectadors, una senyora que estava a favor, doncs ho celebrem. Imaginem que mai podem convèncer tothom, però si en comencem algun o a molts, doncs visca. I hi ha hagut un altre que ha dit que estava en contra perquè, si no recordo malament, afirmava que amb això que fèiem els catalans, la imatge que teníem a la resta de l'Estat era una imatge que ens mereixíem. Bé, el que digui aquest home, suposo, imagino, naturalment, que és producte de ser un poble al qual, naturalment, li han generat en moltes ocasions un notable complex d'esclau. Perquè, esclar, és a dir, que tu, a més, de que et roben, de que t'expolien, de que et generen campanyes d'odi contra el teu poble, doncs tu, a més, diguis que això encara t'ho mereixes... Això per què no ho diu vostè? Per què no va demanar en aquesta roda de premsa que el senyor Montilla no anés amb aquest acte? Si tant roben, si tant espolien... Senyor Fuentes, aquella roda de premsa era per la lectura d'un manifest que estava consensuat amb la gent de la Plataforma per Seleccions Basques. En aquest manifest el que s'exposava eren diverses coses. La primera, que Catalunya i Euskal Herria tenien dret a tenir seleccions esportives pròpies, etc. Això és una cosa que s'ha reclamat en innumerables ocasions, no és cap novetat. En segon lloc, es demanava a les aficions que animessin amb sana rivalitat a cadascun dels seus equips, i en tercer lloc, per fer ostensible, per fer demostrable, diguem-ne, aquest sentiment de bascos i catalans, que es xiulés a l'himne espanyol i al cap de l'Estat. No discuteixo la segona part de l'argument, però sí la primera. Ni lo publicitarán. I menys continuar... No, Salvador, no. El senyor Montilla i el senyor López no han guanyat les eleccions. Es caracteritzen per no haver guanyat les eleccions. Sisplau, senyor Espot, continuï. A veure, el senyor Montilla i el senyor Patxi López, si van a aquesta final, és perquè representen un projecte polític el qual no contempla de cap de les maneres la creació d'un estat català independent i d'un estat basc independent. Aquest és el motiu fonamental pel qual és el motiu fonamental pel qual, diguem-ne, no hi van.
Llavors, nosaltres en aquest aspecte no teníem, diguem-ne, no era, diguem-ne, de rebut, no corresponia en aquest manifest demanar a aquests dos representants doncs que no hi anessin. Moltes gràcies, senyor Cañas. Moltes gràcies, senyor Espot.